a una reunió que fem manual i enguany hem escollit a la capital de la Conca de Barberà els alcaldes, caps de llista dels ajuntaments principalment, però també ens han acompanyat els diputats i altres companys del partit. L'objectiu és reflexionar sobre el moment present des de la perspectiva municipal, però no podem oblidar la perspectiva també global de la situació que ens trobem, i per això hem aprovat un document que, com que hi ha hagut esmenes, doncs en aquests moments passarem ara a l'acabar la roda de premsa als mitjans i ho difondrem també entre la nostra gent i l'enviarem també als agents econòmics i socials, perquè creiem que en aquests moments la reflexió principal, que ja ho veureu en el document, fa referència i ha de fer referència forçosament a la situació que estem travessant, no només en el nostre país, perquè de vegades ho oblidem, que també ho veureu que consta en el document, sinó a nivell internacional. És una crisi molt profunda, insospitada, fa més d'un segle que no es coneixia i, en fi, com que fa més d'un segle no hi érem, doncs no sabem exactament com va ser aquella, no? Però és una crisi que no hem provocat nosaltres, ni cap govern tan sols. És una crisi que va tenir els seus orígens en el sistema financer i que, per tant, s'han de prendre mesures més enllà del que són el nostre país i fins i tot el nostre continent europeu. Per tant, la primera reflexió que fem en aquest document és constatar fer aquesta reflexió i reclamar que hi hagi aquesta adopció de mesures de caire internacional que posin sota control forces que han estat descontrolades, per entendre'ns, i que encara hi estan, i que fan fluctuar els mercats de forma insospitada, per molt que de vegades facis la feina que s'ha de fer. I des d'aquest punt de vista de fer la feina que s'ha de fer, hem reflexionat també sobre les mesures que s'estan adoptant per part dels governs en el nostre país. I, en fi, tots els assistents donem suport absolutament a les mesures que s'han anunciat i que s'han d'acabar de concretar durant les properes setmanes per part del govern de l'Estat que presideix José Luis Rodríguez Zapatero. Aquest suport nostre vol tenir també, reclama també un complement perquè les properes mesures, que amb tota seguretat també s'hauran d'adoptar, també vagin adreçades a aquells sectors de la nostra societat, del nostre país, que poden més, que tenen més possibilitats. I per tant que la seva contribució a la càrrega de la crisi sigui també suportada per aquells que poden suportar-la més.